Tornem a retrobar després de la pausa per la publicitat esotèric. Shopping Night ens ha acompanyat a la primera part. Si volen la programació, només han d'entrar a ripoll.cat d'Unió de Botiguers i allà trobaran tota aquesta programació d'aquesta fira que ens durarà 3 dies. Però atenció, que diumenge a Llanars també hi ha espectacle i és que tenim el concurs morfològic a Llanars de cavalls, que avui ens en ve a parlar justament la presidenta de l'Associació de Creadors d'Eugues de Muntanya del Ripollès, la senyora Raquel Serrat. Senyora Serrat, bona nit, benvinguda. Gràcies. Dic, tenim un cap de setmana que hi ha festa tot arreu, doncs perquè realment sí. El concurs és una gran festa. Sí, és un espectacle. La veritat que al ser doncs, els cavalls dels ramaders està molt implicats i que ens agrada, doncs són animals que criden l'atenció i sempre, per sort, tenim molts espectadors durant els concursos. Ens arriba a Llanars, que ja hem repetit més d'una vegada, eh? Sí, bé, el concurs comarcal es fa cada any i després d'aquí doncs, surten classificats de les diferents categories que participen, 3 animals de cada categoria, que després aquests guanyadors participen al concurs nacional, que el concurs nacional sí que és itinerant, cada any es fa en una comarca diferent, aquest any anem a la Vall d'Aran, i l'any que ve ens tocarà organitzar-la a nosaltres. O sigui que ja saben que l'any que ve tenen festa i festa grossa, eh? Perquè realment quan s'ajunta tot el nacional amb una comarca hi ha festa grossa del món ramader, però també de tota la gent que participa d'aquest món ramader. Eh? Doncs sí, el nacional evidentment crida molt l'atenció perquè doncs, arriben els millors exemplars de totes les comarques i de totes les categories. Són animals realment espectaculars i que val la pena gaudir-ne. Quants participaran enguany en aquest concurs? El concurs comarcal, actualment, a dia d'avui, tenim 60 animals inscrits, estem molt contents, i encara potser aquests últims dies algú més s'anima, no? I, però sí, els ramaders s'impliquen, suposa un esforç perquè cuidar els animals i perquè vagin a concurs i transportar-los també cap aquí, cap allà, doncs és un esforç, però es fan moltes ganes i cada any tenim més participació d'animals. Això vol dir que tenim bona salut en el sector aquí? Sí, no ens podem queixar, no? Ara parlarem una mica, de com està el món. Sí. També ens fa molta il·lusió que és el segon any que farem una subhasta d'animals. Ho vam organitzar per primer cop l'any passat i aquest any ens tindrem 11 animals que subhastaran. I això també crida l'atenció doncs, a altres ramaders, a altres comarques i que ens converteix una mica cada vegada més a un referent doncs per poder vendre animals de bona classe i de bona qualitat, no? I que al principi de les nostres associacions doncs els ripollès no ho érem tant i ara la veritat és que ens anem convertint en aquest referent que ens fa estar molt orgullosos de la feina feta. Quan hi ha un subhasta vol dir que agafaran un exemplar i que faran allò tan típic de la subhasta de jo et dono tant i jo et dono tant? Sí, exacte. Que ens crida tant a l'atenció a la gent que no hi estem acostumats? Sí, sí, sí. Es parteix d'un preu de sortida que estipula cada ramader i després doncs es fan puges de 20 euros en 20 euros pels possibles compradors, no? I el que aposta més doncs, és el que el pot comprar. Senyora Serrat, hi ha nervis per veure qui passa i qui és el ramader que té el millor exemplar i que representarà la comarca del Ripollès en el nacional? De nervis se'n passen molts, però bé, tots hi som per participar i també ens fa estar molt contents quan qualsevol animal dels nostres ramaderies doncs guanya amb un nacional, amb un concurs nacional. És un orgull per tota la comarca, no només pel propi ramader, que també. I quan preparem el comarcal, doncs el mateix. Ho fas amb totes les ganes, amb la intenció d'ensenyar els teus millors animals i si guanya, doncs perfecte. És la satisfacció de dins de la feina ben feta. I si no, doncs també participes i la mare de bé. Que vostè deia 60 participants, això és més o menys que l'any passat? Una mica més. Una mica més, o sigui sí. Que anem amb auge, eh? Sí, ens movem amb aquests números, eh? Entre 50 i 60 cada any, però sí que doncs, és un bon número. Això serà, suposo que al Camp del Toro, a Llanars, a partir de quina hora? A partir de les 10 del matí. No és ben bé el Camp del Toro, fa 2 anys que ens vam desplaçar una miqueta més abans, és res, quan puges a Llanars així a la dreta, però ja es veu, és allà a tocar, eh? I també tenim exposició de diferents artesans que venen a això. Es podrà fer degustació de carn de poltre durant tot el dematí. També organitzem un esmorzar de carn de poltre i un dinar, també. O sigui que podem menjar poltre durant tot el dia. Sí, sí, d'això es tracta. No, que ja saben que, a més, de ser molt gustosa,
Sí, acompanyem sal, perquè sí que és veritat que el poltre és una mica dolç. A partir d'aquí, saben el benefici que és aquesta carn, eh? I que n'hem parlat moltes vegades dels beneficis que comporta menjar carn de poltre. Doncs sí, nosaltres com a ramaders sabíem que teníem un producte molt bo, al principi quan vam crear les associacions, i especialment aquí al Ripollès, amb Ramaderia La Illa de Llanars, que va apostar molt per la comercialització d'aquesta carn, bueno, de fet, actualment són ells també que ho impulsen, doncs es van fer uns estudis a través de la Federació del Cavall Pirinenc Català amb l'IRTA, i doncs es va demostrar que és una carn molt rica en omega-3, molt rica en un ferro que és, bueno, molt assimilable pel cos, i molt adequat, doncs, per esportistes, persones grans, bé, per tothom, eh? Però, sí, que al final és l'oportunitat que tenim o a l'esmorzar o al dinar, hem de provar aquesta carn si no l'hem provada, que a més ens la cuinaran amb molt de gust i estarà exquisita, i podem degustar-la, allò de dir, a vegades diem el que no coneixem ens costa, doncs ara és el moment també a la Fira del Cavall Pirinenca a Llanars de fer-ho, no? Exacte. L'esmorzar es farà estofat de poltre, que ens la cuina... Això és una esmorzar de forquilla, eh? Sí, i tant. Doncs Can Jordi d'Espinavell ens la cuina, i el dinar es farà cua de poltre, que ens la fa Can Jopet, de Set Cases. Estem molt acostumats a la cua de vedella, però no a la cua de poltre, eh? Exacte. Sí, sí, sí. Doncs l'any passat vam tenir ja la sort que ens ho fessin, la veritat és que estava boníssima, i aquest any doncs repetim. I durant tot el matí hi haurà la food truck, que també servirà a poltre. A més, amb dos grans cuiners, de la Vall de Camprodon i de la comarca del Ripollès. Estem parlant del poltre, estem parlant de l'Associació de Criadors d'Eugues de Muntanya del Ripollès, estem parlant del món de la ramaderia en un any que no ha estat fàcil. Ha estat complicat per diferents sectors. Veníem de l'any passat de la sequera. Aquest any, per sort, a la nostra comarca no ha estat important la sequera, hi ha hagut bona collita de menjar. En el sector boví i oví ha afectat la malaltia de la llengua blava, ha afectat també la malaltia hemorràgica. En el sector aquí no, perquè aquesta malaltia la transmet un mosquit i el cavall pot ser vector d'aquest mosquit, però no l'afecta directament. Per tant, en aquest sentit, el nostre sector n'hem quedat al marge. De tota manera, sí que a l'hora de participar a les fires hem de desinsectar, evidentment, els remolcs i totes les normes que ens apliquen ho hem de fer, però l'animal en si no ha patit aquesta malaltia. O sigui que podem dir que el 2024 ha estat una mica millor que el 2023? Amb el tema de la sequera, perquè clar, la sequera sí que ens va afectar directament, doncs sí. Sí, sí, hem anat més bé. El món ramader sempre està en boca d'aquest any dolent, aquest any... És un món difícil. Bé, depenem de molts factors externs, no? Factors que no podem controlar directament nosaltres i que llavors, evidentment, t'has d'anar adaptant al que tens i mirar de salvar com puguis, no? En moltes ocasions. Què veurà la gent que vingui al concurs? Perquè, clar, veurem els millors exemplars, hi ha jutges que trien per categories el terçó, etc, etc. Quin és el millor de cada categoria? Veurem la bellesa, que de veritat que són molt i molt bonics. A més, els presenteu com per anar a casament, eh? Sí, sí, home, clar, és un festival de gala. Doncs al concurs participen 7 categories. Sobrany-sobranya, que són els animals que tenen entre 12 i 15 mesos. Terçó i terçona, que són animals que se'n van a 3 anys i les femelles encara no han criat. Quartons, que són animals que tenen mascles, que tenen 4 anys. Encara no són cavalls adults, diguéssim. Parelles, que són les eugues amb la cria d'aquest any. I els sementals. I cada un surt i fa un recorregut, com funciona? Sí, tenim una pista preparada i els ramaders van passejant aquests animals i hi ha 3 jutges. Aquest any els jutges venen un de la Cerdanya i dos del Pallars Sobirà. Són membres de FECAPI, de la Federació del Cavall Pirinenc Català, d'altres associacions, de cada comarca té la seva associació, i llavors que voluntàriament els hi proposem i venen de grat a fer-ho, que no és una feina agraïda perquè és difícil quan tens tants animals bons en una pista a jutjar, però vindran ells a fer-ho. I bé, i d'aquí, com dius tu, sortiran els 3 millors de cada categoria, que llavors tenen l'oportunitat de participar al concurs nacional. I ja ho sé que s'han de triar els 3 millors de cada categoria, però tenim alguna possibilitat en el nacional perquè últimament tenim bons resultats. Sí, i tant, últimament no ens podem queixar, sí, sí. Sí que tenim possibilitats perquè, evidentment, totes les comarques tenen animals molt bons i allà hi ha els millors, o almenys els que s'han determinat així,
però per sort el Ripollès és això, cada vegada s'ha anat fent una millora genètica molt important, els ramaders hi creuen de veritat, s'hi esforcen, i tenim animals doncs, de molta qualitat. Aquesta és la feina que no es veu, eh? Perquè ara parlava del tema genètic, és la feina que no es veu del ramader, que moltes vegades la veiem com està treballant al bosc, o com porta el ramat, o com va buscar els cavalls, o com els porta a pasturar més amunt, en aquest cas dels equins, i parlem dels altres animals igual, però no es veu aquesta tria genètica, allò de buscar el millor semental, perquè al final tinguem la millor raça a casa nostra del cavall pirinenc. Sí, exacte. Nosaltres la raça que tenim autòctona és el cavall pirinenc català. Va ser una raça que es va declarar com a tal l'any 2008 i gràcies doncs, al treball de diferents ramaders i tècnics del departament també i veterinaris que van poder demostrar que hi havia una línia suficientment diferent a tot el Pirineu per declarar aquesta raça. I això no s'ha anat apostant doncs, per millorar aquesta raça, per complir amb les característiques genològiques d'aquests animals i hem arribat fins aquí. Estem molt contents perquè tenim ramaders joves que també segueixen i això doncs, és un impuls per tothom, no? També. Quan veus que les explotacions hi ha gent jove, és un impuls per tothom, eh? Per tota la comarca hauria de ser-ho, eh? Sí. Perquè al final sou els que cuideu també la comarca, eh? També, sí, sí. El concurs és el 13è concurs que celebrem i ara doncs, estem veient que fills de ramaders, no? Ja surten ells ara a treure doncs, els seus animals o continuen sent de la seva família perquè són ells els que passen endavant a fer aquesta feina o que a vegades obliguen fins i tot els pares a dir no, hem d'anar a concurs, no? A portar animals. I... Perquè estem orgullosos dels que tenim. Ah, exacte. Al final és això, eh? Tant, és orgull. Sí. És orgull i molt bon orgull, eh? L'orgull de veure aquest concurs morfològic del cavall pirinenc, que el podrem veure a Llanars aquest diumenge. Avui n'hem parlat amb la Raquel Serrat, que és la presidenta de l'Associació de Criadors d'Eugues de Muntanya del Ripollès. Una activitat per a ells on també us trobeu i també suposo que la feu petar sobre com va el món, però també una activitat bonica per veure per la resta de la comarca del Ripollès i per provar la carn de poltre. La carn de poltre, que no ens n'oblidem. Gràcies, de veritat, Raquel, per estar amb nosaltres. L'enhorabona. Gràcies i amb sort en el Nacional, eh? Esperem que sí. Jo crec que sí, que heu fet molt bé els deures, perquè això és, al final, reculls. Sí, sí. Això sí que és recollir el que sembres, eh? I tant. Esperem poder venir a explicar-vos-ho. Aquí us esperarem. Gràcies, de veritat. Ens n'anem per al dia d'avui. Ja veuen activitat frenètica el cap de setmana a la comarca del Ripollès. Acabem de parlar d'una fira de 3 dies, ara d'una fira del cavall pirinenc que ens arriba al concurs comarcal a Llanars. I això no para, perquè la comarca està molt i molt activa. Tornem demà. Gràcies. Adéu-siau.